Just aquí al meu darrere hi havia el mític estadi de futbol l'Insular, un dels més singulars de la Lliga Espanyola, del territori espanyol, aquí a la ciutat de Les Palmes de Gran Canària. Jo vaig tenir la sort el 2003 d'acudir a l'últim derbi canari entre la Unión Deportiva Las Palmas contra el tan estimat Tenerife. Els colors, el groc i el blau. I ara s'ha convertit en un magnífic parc on ve la gent aquí a passar una estona, a passejar, a fer ioga o simplement a gaudir de dies tan macos com aquests dels d'avui. Doncs aquí era el mític estadi insular de la ciutat de Les Palmes de Gran Canària. Ara faré unes fotos i us les ensenyaré. I aquí darrere és la grada on jo vaig estar veient l'últim derbi canari entre la Unión Deportiva i el Tenerife. Si no m'equivoco van acabar 1-0, diria. Molta guassa entre ells, l'afició. Recordo de gent que portava com gàbies i a dintre un canari, coses així. Molt d'aquí de Canàries. I justament ara mateix, abans de començar a gravar aquest vídeo, el que és la vida és molt maca. M'he trobat un senyor que hem tingut una xerrada, m'ha dit que va ser dirigent en aquella època de la Unió Deportiva, que tenia una empresa de transports aquí a la ciutat i que va estar treballant a les Olimpíades de Barcelona l'any 1992. Diu, encara parlo una mica català i tal, així amb accent canari. Una trobada que no té preu. Ha estat molt interessant aquí parlar amb aquest senyor. Parlant del Pedri també, que diu que quan ell rep la pilota la torna millor i evidentment que sí, que és així. Segur que Pedri tindrà un bon futur a Can Barça. Espero que sigui el nou Iniesta i si no, que sigui simplement el Pedri. Doncs just aquí comentaven que s'està degradant una miqueta tot el tema de la grada i tal. Està bé que es conservi tot aquest patrimoni tan important de la Unió Deportiva que va estar 32 anys seguits a la primera divisió. Després ja, doncs, el que passa sempre, que molts jugadors comencen a ser famosos, que comencen a tenir valor i comencen una nova vida, la seva carrera en equips més punters com pot ser el Madrid, el Barça, etc. Doncs aquestes són les vistes de l'estadi. Just aquí era el terreny de joc, al meu darrere, en el fons, la grada on es situaven la grada més radical, diguéssim. És fantàstic. Quants records. Aquí es creava una atmosfera molt important, molt singular. Un estadi, un terreny de joc aquí molt petit. Aquí també hi havia una zona de tribuna. Era com una petita bombonera. Més fotos? Aquí, aquest bloc, els que hi viuen tenien unes bones vistes i podien veure els partits de forma gratuïta. De fet, és una sensació ben curiosa i ben estranya poder caminar per aquest parc on abans havia sigut un estadi de futbol. Aquí dintre és el terreny de joc i al meu darrere l'entrada principal i, evidentment, a peu de carrer. I finalment aquí al meu darrere tenim la grada on hi havia la grada més radical, on es podien veure les banderes penjades dels equips per també... Us havíeu preguntat mai
per què es col·loquen les banderes dels equips d'una manera determinada? Els estadis de futbol tenen les banderes dels equips en ordre en funció de la classificació. Ho sabies, això? Doncs bé, et deixo aquí ja amb tota aquesta informació. L'última cosa que us diré és que aquí, a l'Insular, amb la persona que he vist abans, que he parlat abans, m'ha dit que va veure a jugar a Di Stéfano, i dic, i el Kubala? Diu, el Kubala també. Doncs vinga, espero que us agradi aquest reportatge molt interessant des del meu punt de vista sobre com ha quedat, què és a dia d'avui un dels mítics estadis de futbol de la primera divisió d'Espanya, l'Insular de les Palmes de Gran Canària. L'estadi del color groc i el color blau. Pío, pío!